En aquest vídeo anem a afegir un moviment més a la primera cançó, La font de Santa Maria del Mar. En aquesta cançó ja fèiem dos petits gestos. Al principi de tot, quan diem Verge dels pescadors, aquí tens, i oferim l'església, no? I al final de tot, quan diem pedres nostres, doncs bé, afegirem una petita coreografia en el mig de la cançó, quan els instruments tot just estan fent la música d'aquest final, pedres nostres, però nosaltres no cantem. On és això? Recordeu que hi ha un moment en què nosaltres cantem Santa Maria del Mar i aleshores tornem som mariners, però hem portat roques de les muntanyes, hem treballat sense descans, atenció que canvia, per aixecar aquest temple. Doncs tot just aquí és quan ve la part instrumental en què posarem el moviment nou. Primer us l'ensenyo i després el fem amb la música. Aquesta petita coreografia té 4 moviments. Us heu d'imaginar que esteu a la muntanya i esteu picant la roca per aconseguir les pedres i transportar-les fins a Santa Maria del Mar. Aleshores, primer moviment. Tenim un pic a les mans, és a dir, ajuntem les mans, i us imagineu que aquí tenim un pic per picar la roca, i el primer moviment és senzillament aixecar el pic a la vostra espatlla esquerra. Aixequem, primer moviment. Segon, molt fàcil, baixem i pam! Piquem la roca. És a dir, 1, 2. El tercer moviment és agafem la pedra, clar, un tros de roca ben gros, i el quart i últim moviment la passem al nostre company o companya de la nostra dreta. La passem. Aquest és el quart. És a dir, els 4 moviments seguits serien el següent. Aixequem, piquem, agafem i passem. D'acord? És a dir, feu-lo amb mi. 1. I aixequem, piquem, agafem, passem. Un altre cop. 1, 2, 3 i 4. Perfecte. Senzillament això. I això ara anem a fer-ho amb la música. Ara tornem, som mariners, amb força. Atenció, hem treballat sense descans. I ara respirem perquè va la nova coreografia. Aixequem, piquem, agafem, passem. 1, 2, 3, 4. I ja està. Seguim cantant.